Què tal, com anem? Benvinguts un dia més al Rugby en Joc. Torna l'Ovalada, al Xala, a la xarxa i a les vostres televisions locals. Avui som a Sant Cugat del Vallès, a la Guinardera, a la seu del Rugby Sanku, tot a punt perquè arrenquin els quarts de final de la Divisió d'Honor Catalana Vueling. Els millors equips s'han decidit en una lliga regular vibrant, on fins i tot hi va haver una d'aquestes places que es va decidir a ultimíssima hora i avui arrenquen els quarts de final. De moment, els dos millors classificats, és a dir, Rugby Sitges i Gòtics, ja esperen a semifinals i els rivals sortiran d'aquesta matinal especial de rugby. Dos enfrontaments, el primer a les 11, el segon a la 1. El primer enfrontament, seu, és a dir, tercer classificat a la regular, davant de Químic, sisè classificat, derbi en majúscules. Aquest serà el rival de Gòtics a semifinal, mentre que el Sitges esperarà a veure què passa en un altre quarts de final, on hi haurà el Barça Blau i el Tarragona. En principi, de seguida, parlarem de favoritismes o no, de derbis o no, un partidàs i un matinal especial a rugby i a la xarxa. I com sempre, l'home rugby d'aquesta casa és el nostre estimat Francesc Gómez. Què tal, Francesc, com anem? Hola, Xavi, moltes ganes. Encantat de retrobar-nos. Avui tenim per davant dos partidassos. L'escenari és idíl·lic, a més el temps ens acompanya, que sempre és un plus, i tot preparat per veure dos enormes partits de rugby. Sí, començant amb un derbi barceloní, que com bé deies, tot i que siguin tercer i sisè, jo espero que sigui un partit molt igualat, dos equips amb molta història i que tenen molta història entre ells també. Després els analitzarem, evidentment, avui estem a casa de Pedro Miseracs, el company de Sant Cugat Televisió. Per tant, què tal, Pedro, com anem? Bon dia, Xavi, bon dia, Francesc. A més, ets un dels especialistes ja de la casa de rugby, com dèiem, partidassos avui arrencant per aquest derbi, Seu Químics. Doncs sí, primer partit, esperem que es vegi un bon partit en aquest Seu Químics i després tindrem un altre partidàs entre el Barça i el Tarragona i doncs podem veure també imatges ara del vestidor del Químic abans de sortir en aquest camp. Sabemos lo que hay que hacer y solo hay que confiar. Son 80 minutos, tío. Tranquilidad, tío. Calma, calma y creer, Tío, y sobre todo, acordaros, hay gente que está arriba que le gustaría estar aquí. Y que no puede estar aquí porque solo pueden venir 23. Así que, por favor, ver que nosotros somos los mejores, ¿vale? Va. ¡Sí, joder, va! Venga, 3 tiros fuertes. 1, 2, 3. ¡Vamos, vamos, vamos! Doncs ja veieu, aquesta era l'arenga final de Químic, amb Pedro Castell, el seu tècnic, al capdavant. Al fons, aquesta imatge que ens encanta i que ja forma part de la idiosincràsia d'aquest rugby en joc, la sortida dels dos equips, a una banda el seu, a l'altra Químic, tot a punt perquè això arrenqui. Anem a repassar els protagonistes d'aquest primer partit de quarts de final. Arrenquem amb el grafisme, a veure si ho veig per aquí, del Químic. El Químic que arrenca amb l'1, Michel Jiménez, amb el 2, Pol Moreno, amb el 3, Bruno Colomer, 4, Joan Masas, 5, Sergio Riera, amb el 6, Jaume Salgado, el 7 serà Guillem Masas, d'octau Lorenzo Jiménez, al mig d'obertura serà Josep Just, Miguel Cachafeiro és el dorsal 10, ala Arnau Elias, els centres seran Eric Menéndez i Pol Casagran, l'altre ala Renzo Remar, i com a arrier, com a fullback, Oriol Prats. Aquest és, per tant, el 15 de Químic, evidentment amb Pedro Castilla al capdavant. I pel que fa al seu, doncs també tenim, evidentment, 15 confirmat, és el següent, amb l'1, Manuel Borbón, amb el 2 de taloner, Carles Álvarez, l'altre pilar serà Santi Torres, segones línies, Albert Pedro Botet i Enric González, com a flankers, Liam Farrell i Gerard Espanyol, d'octau Carlos Pedro Botet, amb el 9 Maxim Ruiz, amb el 10 Francisco García, 11 Nial Farrell, 12 Guillermo Parladé, amb el 13 Leo Wall, 14 l'altre ala Jo Paiva i com a fullback, evidentment, Eric Alsina. Tot a punt perquè això arrenqui, ho fa el rugby en joc a la xarxa i evidentment també a Xala. Recordeu que aquesta temporada xaleu amb nosaltres i us podeu baixar aquesta aplicació tant per iOS com per Android i a més, com que som nosaltres d'estimar els nostres, si poseu com a codi clau
Rugby Introduce, negros, Rugby introduce. Xala, tindreu un mes de franc d'aquesta aplicació de contingut i vídeo a demanda, xala.cat. També podeu entrar al web per seguir tot en streaming, per exemple. Ho van fer amb les noies, amb la competició femenina, i avui arrenquen els quarts de final, ho fan a la xarxa en format doble partit. Allá van de blancos. Melé para negros. Primera melé, ja la tenim aquí, Francesc. Ja la tenim aquí, primera melé, de moment veiem un Químic amb intencions de jugar, com ja ens va ensenyar la temporada passada, que és un equip al que li agrada tenir la pilota, i un CEU que és el millor atac de la Lliga, amb un punt de diferència només respecte al Barça, però un CEU que amb l'arribada del número 10 argentí, Francisco García, doncs ha guanyat una entitat nova, especialment en atac, com podrem veure el mig d'obertura del CEU és de molta qualitat. Veiem sobreimpressionat el pes en forma de quilos d'aquestes melés, lleuger avantatge o no tan lleuger per Químic, 791 quilos pesa la melé de Químic, una miqueta menys, 730 i escaig la de Seu. Com dèiem, el Seu és el millor atac d'aquesta lliga regular, però a més també és la tercera defensa. No sé si per aquí hem de començar a entendre que el favoritisme, també perquè evidentment són tercer contra sisè de lliga regular, recau una miqueta més en aquest Seu, però tot això queda en quarantena quan hem de parlar d'un derbi, d'una rivalitat, de veïns, d'amics, de contrincants, de tot. I a tot això que has dit, hi afegeixo que són uns quarts de final. I per tant, moltes vegades les estadístiques, els precedents de la temporada i els teòrics favoritismes en un partit de KO, en un partit de cara o creu, s'esvaeixen. A més, en lliga regular es van enfrontar, va ser el 19 de gener, va ser victòria clara per un Seu que no es va deixar no tenir un punt. Exacte, és un 26-0, claríssim pel Seu, que com bé dèiem, a part de ser el millor atac, és la tercera millor defensa, però amb una diferència molt petita respecte al Tarragona i al Sitges, que són els equips amb la millor defensa, el Barça, i el Sitges. Per tant, un Seu molt complet, que amb l'arribada del Luis Suárez, l'entrenador d'aquest any, ha guanyat entitat, ha guanyat en ordre i ha guanyat en saber què estan fent sobre el camp. Un Seu que, a més, en lliga regular només va caure davant dels dos cocos, Sitges i Gòtics. La resta, 9 partits, 9 victòries pel conjunt que vesteix. Els aficionats del rugby, ja ho sabeu avui, amb la samarreta blanca, aquests braços de color vermell al davant. També Químic, amb la seva indumentària habitual, franges horitzontals, roig i negres. Atac ara per Químic, mira de percutir per allà, poder, la davantera de Químic, i Arrac, arrenca una altra vegada. Els àrbitres, què me'n pots dir, Francesc? Doncs l'àrbitre principal és el Malcolm Van Stiden, i amb els seus línies, que ara te'ls dic, que els tinc apuntats per aquí. Ho dic perquè anirem escoltant de fons el col·legiat, com va dinamitzant el joc i com va impartint justícia. Un altre atac per Químic, la puntada és bona, a veure si el 15. Doncs els líniers són el Josué García i el Juan Carlos Banquita. Avui que un paper molt important, els líniers en el rugby tenen un paper fonamental, perquè si hi ha alguna acció del joc que se li escapa a l'àrbitre, doncs ells poden incidir i comentar-la. Puntada a seguir, veurem si es queda o no en el rectangle, en el terreny de joc. Al final ha acabat marxant, ha mirat d'evitar que fos així, ni el Farrell, l'ala del Seu, però aquesta bola ha acabat sortint. Per tant, també tenim la primera touch. Molt bo el xut del Carlos Pedro Botet, que poc habitual en tercera línia, xuti, però cada vegada ho anem veient més amb aquesta evolució del rugby cap a els jugadors totals, i molt bona punta de peu, que ha vist el forat, ha votat i per tant ha guanyat uns metres pel seu equip. Pol Moreno és el talonador i posarà la bola en joc. Veurem quina torreta busca. Doncs la primera l'ha llegida perfectament Seu. Aquesta bola, però, encara se l'ha acabat quedant Josep Just. Avan en el placaje. Melé para negros. I a Melé, amb introducció de Químic, després d'aquest avant. Sí, avan en el placaje del Pilar. Així ho ha explicat perfectament l'àrbitre. L'àrbitre, el Malcolm Van Stiden, que és exjugador del Sitges, una obertura o Arria que tenia molt bona punta de peu, i ara segueix vinculat al rugby, doncs amb el xiulet. Espacio claro, ¿vale? ¿Queda claro? ¿Sí? Vamos otra vez. Crouch! Es fa el silenci Bind! per escoltar les paraules clau d'aquesta melé. La primera no ha valgut, la introducció ara si sembla bona de Químic. L'aixeca ràpid.
El joc a mans també acaba trobant el forat, compte perquè intenta percutir per aquella ¡Placaje! ¡Fuera Blanco! zona Eric Menéndez. Hi ha un placatge bo. ¡Placaje! Último pie. Eric Menéndez, que és un titular, un jugador fonamental en aquest Químic, en aquest centre del camp del Químic, i que va tornar el mes de febrer, que una mica ens podíem preguntar com és que el Químic passa de ser sotscampió de la temporada passada a ser sisè. S'explica una mica per què. La primera jornada es va lesionar el Germán Cachafeiro, el germà de l'obertura del Miguel, el lesió de creuats, és a dir, tota la temporada fora, i a més els hi ha faltat també l'Eric Menéndez, que són el 12 i el 13. Per tant, els hi ha faltat veterania i experiència en aquesta línia de tres quarts que els hi ha passat una miqueta. I bé, avui com a mínim l'Eric Menéndez que el recuperen. Carles Álvarez preparat per posar aquesta tuix. De moment sense encert, ni a una ni a l'altra banda les tuix. Directe a la xarxa i a Xalà. I recordem el hashtag per poder anar comentant el partit, hashtag rugby en joc. Podeu anar fent els vostres comentaris sobre aquest partit i sobre la següent semifinal, i nosaltres anirem repassant des d'aquí, des del camp. Crouch! Bind! Nova melé. Amb Josep Just, introduint-la. Usala. Gira, però els àrbitres la donen com a bona. La passada que arriba a Pol Casagran. El placatge, rac. Nova fase. ¡Placaje! S'apropa, ja està a la zona de 22, fa una estoneta de fet, però la recuperació brutal de Seu. Per primer cop s'apropava a una zona perillosa, molt a prop de la línia de marca, però Seu ha defensat amb les dents i després d'un parell de placatges consecutius ha acabat robant gratis una bola. Negros. De moment veiem el pla del Químic, que és, em recorda molt als playoffs de l'any passat, que és no deixar que l'equip contrari entri en el partit jugant constantment tu amb la pilota, és a dir, cuidant, fent possessions llargues, amb el problema que sol passar a molts equips és que no saps materialitzar les oportunitats que tens. Ara s'han plantat fins la 22 contrària, han fet una melé, i quan era el moment d'apretar l'han perduda. Francesc, 0 de 3, Està bien robada, està bien robada. En el partit no hi ha ningú que sigui capaç de fer-se seva l'ovalada a l'estuix. I ara torna a intentar-ho Eric Menéndez. El central, placatge contundent de Seu, la bola encara és bona, l'aixeca just. ¡Placaje! ¡Hay juego, está fuera! La bola era bona i una altra pèrdua de Químic en situació compromesa que li dona vida al Seu, l'apuntava a seguir. No sé si acabarà marxant, doncs Arnau Elias, l'ala que ho acaba evitant. ¡Atrás, negros! Apuntada altíssima. Vale, juego. d'Oriol Prats, que la buscava ell mateix. Recepció amb problemes, però ha anat enrere, per tant tot això val. Una altra pèrdua, ara és de Seu. Veurem què és el que decideix Nil Farrell ara. Blancos. De moment, crec que els dos equips els estan pugant els nervis. És un tic molt significatiu que si de cada dues pilotes que tens, una la perds al rack, vol dir que no estàs jugant amb prou calma, vol dir que el portador de la pilota està entrant sol, que els suports no estan atents per netejar el rack. I aquests dos drops que ja ha intentat el Químic sense molt de sentit perquè no tenies l'avantatge a favor teu, doncs són una mostra més de que no acaben d'estar del tot serens cap dels dos equips. Fixa't a la puntada que posava a seguir ara des de Químic, Miguel Cachafeiro, la referència. ¡Fuera, negros! No manos ahora, no manos. Gallec. Ventaja. I el millor jugador de la temporada passada de la divisió d'honor catalana Welling, votat pels aficionats, l'obertura del Químic. Fuera de juego, blancos. Fuera de juego. És un d'aquells jugadors que és tan protagonista que fins i tot el dia que no està encertat apareix molt en el partit. Hi ha dos perfils d'obertures, el que la vol sempre i el que només la vol quan té el bon dia. Doncs Cachafeiro és d'aquells que la vol sempre i per això, quan no està encertat, ja sigui amb el peu, amb les decisions, amb la presa de decisions, apareix molt, i és dels que sol ser senyalat. Recordo Químic l'any passat, un partit desastrós, però que al final, fent tantes coses, va acabar sent decisiu també pels seus. Sí, és un jugador que, com bé dius, no s'amaga mai,
i que a més és definitiu en el resultat final del seu equip. Si té el dia amb el peu, podríem dir segurament que el Miguel té un dels millors peus tant en joc obert com mirant a pals de la Lliga, i per tant si té el dia, clar, el seu equip respira, guanya en territori, guanya en buscar l'esquena al rival, i si pel que sigui no té el dia, doncs el Químic ho passa malament. Des de la Guinardera de Sant Cugat del Vallès, primer partit de quarts de final, Seu i Químic busquen una plaça a semis on espera Gòtics, qui ha estat segon millor equip, una única derrota en tota la lliga regular, i va ser contra aquest Coco que arriba invicta. I així ho farà a semifinals quan toqui, us seguireu evidentment també aquí al Rugby en joc a la xarxa i al Xala Rugby Club Sitges. Només un empat ha cedit en tota la temporada al conjunt garrafenc. El Sitges va perdre un partit a la fase prèvia, abans de Junior Welling, i feia 18 mesos que no perdia un partit. És a dir, quan va perdre aquell partit feia 18 mesos que no en perdia un. I van decidir perdre'l aleshores, no? Quan no era definitiu per decidir places en el play-off. La jugada ara de Seu, va a terra, és bo ara el RAC. Ho ha fet bé Eric Alsina, el fullback, Larrier. Una altra vegada guanya metres, a veure si aquesta és la definitiva, la primera vegada que Seu aconsegueix colar-se a la zona de 22, o Químic segueix complicant-li la vida. Veiem com el número 10 del Seu, el Francisco García, és la base del joc barceloní. És a dir, totes les pilotes passen per ell, és la quarta pilota que passa per ell, exactament. És a dir, la davantera juga a través d'ell. A vegades la davantera juga directament des del 9, en canvi veiem com, veus, sempre és ella que rep la pilota i decideix a qui li dona, quina és la millor opció. Doncs segueix vorejant la mateixa zona. No hay ventaja, fuera de juego, chicos de negro. Químic por favor, aguantant. Quiero ver un espacio claro, ¿vale? Espacio claro, capitán. Ha arrencat a l'esquerra, acabat a la dreta, tornat a anar pel centre. Contigo. I Seu no havia guanyat més que 1,5 metres amb tota aquesta feina, però va castigant també, evidentment, la resistència de Químic. Doncs va a pals. Així ho ha confirmat Seu, que per tant buscarà els primers punts d'aquest partit. Ho farà amb un xut a pals després d'un cop de càstig on ha escollit precisament peu. Vale, espacio claro, déjenmelo verlo claro, ¿vale? La marca se acaba, Francisco García. El tenim col·locant l'ovalada. Estrenarà aquí el marcador d'aquest primer partit de quarts de final. Responsabilitat per l'obertura de Seu. El vent està comprovat. Aguanta la respiració. I banderes amunt. Per tant, els primers punts del partit, efectivament, se'ls queda el Seu fent honor a aquesta estadística que diu que és el millor atac de la Lliga. I com dèiem, 3 puntets a 0. Arrenca marcador Seu. Mantenerme la línia de 3/4. Primera vegada, no ha arribat ni a la de 22, ni a la de 22, i primera vegada que trepitja camp contrari, com aquell que diu Seu en treu profit, en forma de 3. Sí, fent gala del que dius, que és el millor atac. Havíem vist que li dona molt ritme, i tot i que no acaba de guanyar molts metres, fruit d'aquest ritme que li dona, ha enganxat a la defensa del Químic en fora de joc, que també veu per aquí. Si tu jugues amb un ritme molt alt i encadenes bons passes, al final el que fas és posar sota pressió una defensa perquè l'obligues a recol·locar-se molt ràpid. I si no estàs atent, ja hem vist que l'obertura del Seu no perdona. I veurem ara que hem arrencat ja uns quants minuts, gairebé quart d'hora d'aquesta primera meitat. Si comencem a guanyar tuix, un equip i l'altre. De moment 0-2 pel Seu i 0-2 pel Químic. A veure si aquesta l'encerten. Pol Moreno, ara sí, ha trobat la torreta, a més ha estat poderós. Havia estat alguna per desencert propi i també hi ha hagut alguna d'intuïció total, de llegir la jugada tàcticament. La puntada de Químic
Intentarà evitar que aquesta bola marxi, però no. S'ho mirava. Molt bona. Joe Paiva. Avui és un dia per gaudir del duel dels número 10, És un dia per gaudir del 10 de Químic, del Miguel Cachafeiro, actual MVP de la Lliga, i per gaudir de Francisco García, que jugador que ha arribat aquest any al seu, procedent del Club Personal Banco Mendoza, d'un bon equip argentí, i un jugador que tothom que juga contra ell diu, aquest tio podria estar en lligues més altes. I veurem si ho estarà o no. No sé si el seu hi estarà massa d'acord. L'argentí, efectivament, és qui ha obert el marcador. Intenta trencar, el placatge és bo, quan semblava que havia de fer un forat Leo Wall per aquella zona. A terra. Rack la torna a aixecar. Busca l'ala. Ja la tens aquí. Hay ventaja. Lo tocan en el aire. Will Farrell, irlandès. Vale, en el aire, en la mano. Sant Tornem-hi. Jugava amb avantatge i ha rebobinat. ¿Qué? Lo tocan en el aire, ¿vale? El saltador le tocan los brazos, ¿ok? Tercer cop de càstig ja pel que comet el Químic, i perillós aquest aspecte. La disciplina l'ha de tenir, han de ser molt disciplinats els jugadors del Químic, perquè amb el peu de l'obertura guanyaran molts metres, i al final d'una jugada que està ficada a dins del camp del seu, ara és perill claríssim pels del Citari. Evidentment, guanyat molts metres amb aquesta puntada, que venint d'un cop de càstig, evidentment, serà tuix per Seu. Marca, ¿vale? La banqueta del seu que està més activa que la del Químic. Podem sentir més activitat a la banqueta de Seu. Aviat se't gira feina, Pedro, perquè, evidentment, un altre dels clàssics del rugby en joc és sentir els protagonistes en el mateix moment que s'està jugant el partit. Compte, perquè aquest atac torna a ser prometedor del Seu. El placatge arribant per darrere. Ha fet anar a terra novament Neil Farrell. Aixeca. Busca gerar l'Espanyol, ara sense la presència de l'argentí, de Francisco García. Torna a aixecar-la Maxim Ruiz. Mig de Melé, la passada no és bona. Dos abans, Melé para negros. I recupera Químic d'una imprecisió. I hem vist en aquesta seqüència dues claus també del partit d'avui, que és l'encert dels tres quarts del Seu, que juguen molt bé, que són molt incisius, que troben molt bé l'espai, i la capacitat de sacrifici i de treball que tindrà la tercera línia del Químic en l'ajuda en defensa a la seva tres quarts. Veurem un duel molt maco en aquest sentit. Set! L'ha introduït Josep Just, novament espera la puntada, aquest cop s'ho repensa, però Cachafeiro, i acaba jugant a mans. Se li escapa, és un avant perillosíssim aquest. Errada, el que dèiem, encara jo crec que no han trobat el feeling amb el partit. Bé, la voluntat del Químic és jugar sempre que ho vegin clar, és a dir, hem vist en dues situacions que sí que han xutat, ara han decidit jugar perquè hauran vist l'espai a fora, però clar, dins de la T22 no només ho has de tenir clar, sinó que has d'executar molt bé tot el que fas, perquè si no estàs regalant una Melé a 20 metres de la teva marca. Hi ha un equip com Seu que treu profit moltes de les vegades que trepitja zona de 22 rival. Ja l'ha ficat Maxim Ruiz. Mig a Melé, la passada, el placatge duríssim. L'àrbitre el donen com a bo. Compte perquè ha robat una bola gratis, també ara Químic. Termina ventaja davant, termina ventaja. Rack. Placaje. No, fuera manos, hay rack. Veurem si ara sí decideix Cachafeiro la puntada, Quico fa. I bona recepció, sense donar lloc a una segona oportunitat. Trenca bé amb un canvi de ritme, excel·lent, l'arrencada, compte, perillosíssim Joao Paiva. Ha guanyat un munt de metres. L'ala del Seu. La passada salva el primer jugador, joga a mans, compte que és bona. Leo Wall, que acaba rebent el segon a línia, Rick González. Torna a salvar, troba el forat, mira de trencar Maxim Ruiz. Bien, hay juego, está bien limpiado. Tot això és bo. I aquí tornem a tenir l'argentí jugant i fent jugar els seus. Compte que trenca, poderosíssim el davanter, Carles Álvarez pel centre. Vale, está fuera, está bien, hay juego.
Juega de pie, estás en el suelo, juega de pie. Es golpe. ¿Vale? Juega de pie. Molt bé, tant l'atac del seu, que veiem que la seva intenció és donar-li molt ritme, és que la pilota no mori, veiem molts offloads, moltes passades en el contacte, buscant l'esquena de la defensa, i alhora... Deies, no? Aquella dinamització, aquell joc ràpid que fa que hi hagi comès diversos cops de càstig químic. El seu buscar constantment que la pilota no mori, és a dir, que no hi hagi un rack, que no siguin lents, i en el cas que hi hagi rack, la intenten treure molt ràpid i juguen amb la seva parella de mitjos, perquè el mig de Melé també la treu molt ràpid, el Maxim Ruiz, i amb un 10 que pensa, que veu les coses un segon abans que passin, i llavors et dona molt de ritme. I hem vist també una molt bona defensa del Químic, és a dir, un Químic que sota la pressió d'aquest ritme s'està defensant molt bé. Químic que treu ja els jugadors de la banqueta a escalfar, el Pedro Castilla que no ho deu veure clar i mou els seus jugadors. Tiempo. Doncs superant ja l'Equador aquesta primera meitat, només s'ha mogut l'electrònic un cop i ho ha fet en forma de xutapals de Francisco García de l'argentí, per això guanya 3-0 seu. La caje. Último pie. Bien. Juga el seu. ¡Hay La juego! puntada no surt, l'ha taponat perfectament. ¡Ventaja! Se li escapa. ¡Hay La ventaja! bola. Ay, perdón, no lo veo. Pensé que lo había cogido de blanco, disculpa. Vale, se van de blancos. Disculpa, no te digo. Vale para negros. L'àrbitre aquí, disculpant-se d'Amèric Menéndez. Veiem la importància de l'Eric en aquesta acció, recuperant la pilota, tirant el seu equip endavant. Tenim a l'entrenador de Químic, a Pedro Castilla. No sé com estàs veient, Pedro, aquests primers minuts. De moment 3 a baix en el marcador, però igualtat, no? Sí, un partido muy igualado. Ellos han aprovechado un golpe de castigo para adelantarse y a nosotros nos falta un poco más de seguridad, especialmente en el lateral, para poder tener balones de más calidad y poder jugar un ataque más fluido. Has decidit ja que els jugadors surtin a escalfar, els de la banqueta. Algun canvi properament, no? Bueno, no, és perquè estiguin en el partit ficats i preparats per quan faci falta. Molt bé, Pedro, et deixem continuar el partit. Gràcies. Paraules de Pedro Castilla, entrenador de Químic. Paraules de Pedro a Pedro. A Pedro Castilla, a Pedro Isarax, el nostre company a peu d'aquesta guinardera, Sant Cugat. No te pasen. Pase atrás. Juego. Rack. Puntada de Cachafeiro, un altre drop, però busca... O sigui, busca punts 22, o què busca? Sí, busca punts. Ell confia molt amb el seu peu, però això es pot interpretar també com que confia poc en l'atac del seu equip, perquè si a la mínima que tens una mica d'espai ja busques els 3 punts directes... Això tu que ets mal pensat de mena. Això pot ser també, que jo sigui mal pensat. Però jo crec que el Químic ha de tenir una mica més de paciència. L'atac del Químic no és tan ràpid i potser és un pèl més previsible que el del seu, però has de posar sota pressió a l'equip rival i buscar encara que siguin els cops de càstig i anar guanyant territori. Está yendo al suelo. Vas directo a matar el juego. Doncs un altre cop de càstig que comet Químic. Juega de pie, juega de pie. Es lamentava Joan Masas, segona línia dels roig i negres. Bola pel seu. La puntada preparada ja de Francisco García, guanya metres directament. I Tuix, que ja prepara Pol Carles Álvarez. Capità del seu. Blancos van a entrar de I fuera. tenim amb el 12 a l'esquena. Talonador. Ara sí, s'han entonat els dos equips. Aquesta Tuix guanyadora és claríssima. Tenim García. El pibe la torna a tenir, a més és que els companys el tenen vist. Sempre hi ha el retrovisor, sempre hi ha el periscopi posat en el 10, en l'obertura del seu, conscients que efectivament és qui remena les cireres. La caje ahora, liberá. Sin manos, Projecte de molt que va a terra. Torna a aixecar. Mira, tirada de davantera. La caje. Químic. Placatge bo d'Albert Pedro Botet. Ventaja. Li torna a caure. Dona l'avantatge i al final... Van de negros. Viene para blancos. T'apareix una bèstia. Com Joan Masas per darrere. I menys mal que està fet de pedra picada també Maxim Ruiz, el francès, que és petitó, però
Absolutament dur, eh? Joan Mas ha pensat, ja que he vingut, li deixo la targeta de visita. M'està agradant molt la batalla física de les dues davanteres. Dues davanteres molt placadores, molt incisives, molt directes i que estan barallant centímetre a centímetre de cada acció. Aquí va al mig de Melé, Francesc. Ja la té, aixeca per García, joca mans, curt, trenca fantàsticament bé pel centre, Guillermo Parladé, al centre, de Seu, una altra vegada, se li esmuny. Placaje retardado, capitán, son muchos golpes, por favor, bajarme los golpes. ¿Queda claro? Tackle de tiempo, ya había soltado el balón y llega muy tarde, ¿vale? Son muchos golpes, ¿te queda claro? Tiempo. Tiempo. La consigna del Químic en defensa és claríssima. Sempre que puguis caçar el 10, caça'l. I aquí el tenim, atenent-lo. I aquí el tenim. És habitual, eh? Quan un jugador és tan eminentment al cervell d'un equip, el rival vagi clarament a per ell també. Segueix el col·legiat Malcolm parlant amb el Químic. És una circumstància que hem anat comentant al llarg del partit, aquests cops de càstig. De fet, fruit d'un d'ells, hem tingut l'única vegada que s'ha mogut el marcador. 3-0 està guanyant el Seu a la defensa i ara tenim la disculpa excel·lent, necessària perquè tot funcioni, de Guillem Masas, el flanker de Químic, sobre aquest 10 que veiem ara en pantalla, Francisco García, feliçment recuperat. Reprenem el joc. Un treballador incansable, el Guillem Masas. No para, està tot el partit placant, entrant a la pilota, netejant racks, és incombustible. A pals, eh? Sí. Doncs la fe de Cachafeiro també té la seva rèplica. En el 10 acaba de ser atès, però es deu trobar fantàsticament bé, perquè decidirà Francisco García xutar. Així han arribat els 3 primers punts del partit i així busca doblar avantatge. Hi havia opció, llançar fora, la mítica de tuix molt i apretar, però ha preferit xutar pals. També és una manera de vigilar l'altre equip. Tu em regales cops de càstig, jo a la mínima que passi al mig del camp te la clavo. Augment 1-1. Un xut 3 punts per Francisco García. Busca el segon. Els àrbitres auxiliars preparats amb la bandera. El banderó. I fa molt bona pinta, eh? Fa tan bona pinta que tornen a aixecar-se els banderons i Francisco García dobla l'avantatge. Idèntica situació. 6-0, Seu davant Químic. És un recital. El colpeig és, a més, estèticament preciós de l'argentí. Muchos golpes. Jugada repetida. Gaudeix, Francesc. Sí, home, preciós Són 45 metres gairebé, eh? Són molts metres. Ha donat la impressió que si la distància entre pals fos 5 metres menys també entrava, perquè ho tenia teledirigit. Sí, l'avís és el que dèiem, és claríssim. Si t'equivoques, si ens fas concessions, aquí tenim un que d'errada són 3 punts. A més, ara és el mateix que salta per aquesta bola. Déu-n'hi-do, És un jugador que tècnicament se'l veu molt complet i un punt per sobre de companys i rivals. És un goig, realment, gaudir d'aquest jugador. I ho estem fent, el Xala, i amb les càmeres de la xarxa i les vostres televisions locals. Avui des de la Guinardera, Sant Cugat del Vallès. Una altra errada increïble, es maleeix aquí. Oriol Prats, l'arrier de Químic, perquè això ja no és ni a pressió, és la clàssica errada no forçada, Sí, errada no forçat. La passada segurament no era la millor, però tot i així estava més pendent del defensor que li venia que no pas de la pilota. Això passa quan vols fer la segona cosa abans de fer la primera, Ja estàs pensant què faràs quan tinguis l'ovalada a mans i encara no la tens. Preparada la Melé, Maxim Ruiz, novament introduint-la. Set!
I es comença a sentir els aficionats del Seu celebrant aquests 3 punts més. S'ha sentit ara ja els primers càntics dels aficionats del club barceloní. Compte amb Paiva, l'offload acaba sent arriscat, però encara és bo. Com ens comentava el nostre especialista, el Francesc Gómez, sempre que pot, Seu prefereix la descàrrega abans que s'acabi la fase. Cosa que sí passa ara, RAC. A mans de Francisco García, torna a trencar, està sortint bé, compte aquest atac. És prometedor, el placatge des de terra. Boníssim. De Renzo Remar, però no s'ha acabat el perill. Francisco que la dona, compte perquè arriba a la zona de marca i està a punt. I això acabarà. El celebra Seu, però els àrbitres triguen una mica. Avança Blanco, melé para Blancos. I de moment encara no. Tenim el primer try del partit, perquè ha defensat a última hora. Al llindar del precipici químic. I ara aquí hem vist el perill de l'atac del Seu, que no n'obri tancar d'ulls. Venim d'un sol rack, d'un rack d'una punta, i no han deixat que en cap moment el Químic aturés el joc fins a gairebé fer marca, perquè l'han tapada, però pràcticament han fet assaig. I em dóna la impressió que, si parlem bé de Francisco García, Parladé també està sempre com a guardaespatlles, sempre donant una opció bona, ha fintat un parell de cops, guanyant uns metres, i després tota la defensa barra molt, clar, d'aquest primer desequilibri. Estem veient un bon Seu, estem veient el millor atac d'aquesta divisió d'honor catalana, Vueling, i el per què. Clar, són dos centres, el Guillermo Parlade i el Leo Wall, molt potents físicament. Guillermo Parlade fa 1,92 m i 87 quilos, i Leo Wall 1,86 m i 95 quilos. Això vol dir que són centres molt potents i que es nota que porten tota la temporada jugant junts perquè es coneixen molt bé. Ells fan els seus moviments, fan les seves línies de carrera, i és el número 10 el que decideix a qui li passa. És a dir, si veu que el forat està en el 12, li dona el 12, si no el 13, i si no, es poden passar i jugar per fora. I el que també estem veient és que els davanters del Seu tenen mans. És a dir, saben llegir les jugades, quan l'han de donar, quan no l'han de donar, i de moment els offloads gairebé tots han estat exitosos. És que si tu no tens uns davanters tècnics, a part de físics, no pots jugar el joc que pretén el Seu. Exacte. Trobo que està molt ben adequat els tipus de jugadors que tens pel tipus de joc que fa el Seu. Això parla bé de Luis Suárez. Crouch! El tècnic, el Bind! coach dels barcelonins, encara que tenim derbi. Evidentment, de fet, 3 dels 4 guis que veurem avui són de Barcelona, de la ciutat comtal. Compte amb aquesta melé poderosíssima. Està guanyant metres, quan l'aixequi estarà a 2 metres de marca. Mira de percutir Maxim, l'han placat duríssim. Doble placatge de Químic. Usala, juego. Francisco García que l'aixeca, novament Parladé. Placaje. Un placatge, augment Químic ha allunyat 3 o 4 metres al Seu, però evidentment el perill no ha acabat. Sí, el Seu no ha sabut fer servir aquesta bona melé que havien fet. De fet, el número 9 potser s'ha pensat que passa uns quilos més dels que pesava i s'ha anat a la guerra tot sol. Clar, quan veus tan a prop la línia de marca, dona la impressió que per poc que guanyis un metret ja notes, no? I ha estat molt bé aquí la defensa de Químic. Uf. Aquesta puntada defensiva de Químic ha estat a punt de tocar un cap en lloc d'una ovalada. Al final aquí la tenim, tancant el 3/4, l'ala. Quin contrapeu, noi. Sí, Neil Farrell, contrapeu, ha ballat davant de... No, està fuera, ahí techo. L'oponent de Químic, Seca. Francisco García, hi ha hagut un moment que amenaçava, jo crec, amb el drop, al final s'ho ha pensat, ha percutit pel centre. Fuera manos. Més metres. I veurem si... Vale, balón blanco. Que no està fent a l'arribar en aquesta zona són els clàssics pick and go, està preferint obrir ràpid, placatge dur, Parladé que encara la dona, l'offload és boníssim, compte perquè pot arribar, ha creuat tot el camp, Neil Farrell per fer mal a l'altra banda. Último pie. I torna a estar molt a propet de l'assaig. El Seu, força davantera. A terra, RAC, Francisco García, la juga, se li esmuny aquesta bola en el moment menys indicat al Pedro Botet. Per posar-li una pega al joc del Seu, que en intenció i en execució gairebé sempre és molt bo, trobo que quan arriba quan està a pocs metres de la marca,
fa el mateix que faria si estigués a 40 metres. Tu 9 la jugó, ¿vale? I en aquests moments la pressió defensiva és molt més alta perquè la defensa té un rati de placatge més alt simplement perquè estàs més a prop i la velocitat en què puja la defensa també és més alta. I aquí estaven massa oberts, potser és el moment de tancar una miqueta el joc, o buscar pick and go, buscar un parell de fases, ajuntar una mica defensa, llavors sí que la pots obrir. Crouch! Bind! Set! Josep Just novament en l'introducció en aquesta melé. No la gires. S'ha girat completament, però dama per bona, la puntada de Cachafeiro. Veurem què fa l'irlandès. I ara té Farrell. Surten a escalfar els jugadors del seu, de la banqueta. Placaje. Eric Alsina. No manos ahora, no guanya manos. metres, ve el Lo fullback. mismo de antes. Ve Está haciendo el l'Arrier. suelo, ¿vale? Está matando el juego. Golpe. Servei ràpid, de fet li ha robat directament de les mans Renzo Remar. Volent servir ràpid abans que s'armés tota la defensa del seu i això Placaje. Fuera acaba blancos. confirmant Sin que ha estat manos. una molt bona decisió de l'ala de Químic, que vol sortir d'aquestes Placaje. estones de pressió constant, Fuera, de mano, quedar balón negro, tancat en el balón seu negro, terreny de balón negro, joc. tranquilo. Placaje. Xoca Jimeno. Placatge bo, Rac, aquí tenim Cachafeiro, la dona. Ha volgut enganyar tothom, ha trobat Placaje. l'equatorià Jiménez. I ara Bruno Colomé, una altra Placaje de vegada. ventaja. Ben placat. Ventaja de golpe. La bola l'haurà d'aixecar. Ventaja de golpe. Entrar por la puerta. Golpe. Acá en la marquesita. Vale. Fuera de juego, blancos, atrás. Cop de càstig clar Contigo. de Seu. Vale, vamos a touch. Doncs el seu, potser un pèl frustrat d'haver estat 5 minuts molt a prop de fer l'assaig i no haver tret ni 3 punts. I en canvi el Químic ara és aquelles... la balança psicològica, no? A veure què pesa més, si l'ànim o el desànim. Doncs ara l'ànim pesa molt més per la banda del Químic, que ve de 5 minuts sota pressió, n'ha sortit il·lès, Ben resolts, sí. i ara passem d'una banda del camp a l'altra, a veure si el Químic té la paciència que no ha tingut en els atacs, en les ocasions que ha tingut abans, i és capaç d'aconseguir punts. Puntada fantàstica a tuix de Miguel Cachafeiro. Pol Moreno. Atrás, pasillo claro, negros, atrás, negros, un paso atrás, negros. Preparat Paso atrás, negros, pasillo claro. per posar a tuix. Juego. Ara aquí sí s'ha de ser efectiu, És el que deu pensar segur Pedro Castilla. Doncs una altra vegada amb problemes, però se l'acaba quedant. Gairebé de miracle, però li ha caigut ploguda aquesta ovalada del cel a Químic. El xoc duríssim ara. En Botet. Aixeca Químic, un altre placatge, directe a les cames. Avantatge total aquí de la defensa del seu, que ha llegit perfectament aquest intent de Pol Moreno de guanyar metres. De fet, no ha guanyat ni un. Cachafeiro, la recuperació, i compte perquè l'ha llegida perfectament. Francisco García vol ser l'MVP. Francisco García creua tota la camp. Francisco García farà el primer assaig del partit. Excepcional l'argentí, per físic, per intel·ligència, per talent i també per intuïció, perquè ha caçat la intenció de Cachafeiro. Excel·lent l'assaig, el try del seu. És el primer del partit. Primers punts que pugen sense necessitat de peu. Excepcional. Excepcional i conseqüència una mica del no saber, o com a mínim que sembla que no saben ben bé què fer el Químic en atac quan toca ser més resolutiu, és quan sembla que no saben ben bé cap on tirar. I si a Miguel Cachafeiro l'intercepten una pilota és que vol dir primer que el Francisco García és molt bo i molt murri, i fa molt temps que juga això i sap llegir-ho, i segon que l'atac del Químic li falta un pèl d'ordre. Ha donat la impressió que quan estava en aquesta a prop de la zona 22 o fins i tot en ella, el seu li anava guiant l'atac de Químic cap a on li interessava, no? Ha anat obrint a una banda, allà hi havia sempre superioritat de seu, i tant ha estat aquesta mena de laberint, no? Que l'única sortida que ha trobat és just la que li interessava a Francisco García, i el seu que ha acabat convertint aquesta recuperació en un try excel·lent. Mirarà de completar ara amb la transformació posterior els punts per seguir fent gran el forat. Recordem, en Lliga regular 26-0, no dic que el partit vagi per aquest camí, però sí que Seu no vol donar lloc a la sorpresa.
i d'això se n'està encarregant Francisco García. Aquest cop no anirà entre pals, un pèl a l'esquerra, no s'aixequen els banderons, per tant el marcador es queda en aquest 11-0. Seu per davant. 2 minutos, chicos. 2 minutos. Això diu l'àrbitre, que queden 2 minuts de joc efectiu. Doncs si parlàvem de la balança anímica i del factor psicològic, un assaig a falta de 2 minuts per arribar al descans. I quan semblava que t'havies recuperat del teu pitjor moment. Sí, el cop és dur pel Químic. Placaje, está fuera. I a més acabarà, evidentment, si gestiona bé Introduce Blanco. la seva ovalada. De moment la puntada llarga del Seu. Acaba caçant sense problemes, mira de córrer, un canvi de ritme, un altre canvi de ritme, bé, bona feina, ha acabat placat, però ha guanyat un bon grapat de metres per Químic. Aquest dorsal 11, Arnau Elias, Tenés ventaja. només 18 anyets, Ventaja de golpe. Eh. aquest ala de Químic. Sí, una de les grans notícies d'aquest Químic, d'aquesta temporada, que potser no ha sigut tan bona en resultats com l'anterior, és que molts jugadors joves han tingut molts minuts importants i això al final el que estàs fent és treballar pel futur. I partits com aquest, partits de play-offs com aquests, potser valen com 4 partits normals a l'hora de guanyar maduresa en un jugador jove. Número 3, Blanco, fuera de juego. Número 3, Blanco. Sí, fuera de juego. Xutarà, no? Vamos a palos. Esta es la Hi ha marca. hagut mirades, entre Pedro Castilla i Miguel Cachafeiro, i al final hem sentit, Pedro, tu millor que ningú, suma, suma. Sí, clarament li estava indicant xuta pals, que s'ha de retallar distància en el No ho marcador. veies clar, tu, Francesc? Sí, que ho ve. No, et feia que no, perquè he vist que la mirada entre el Miguel Cachafeiro i el Pedro, que estan dient xuto, no xuto, què faig? I que és el mateix que ha passat en la tuja anterior i que ha acabat amb mal resultat pel Químic. Aquest cop, home, el xut és perfectament assequible per un jugador amb el peu de Miguel Cachafeiro. Al final, l'alternativa quina és? Anar a les tuixes, que n'has guanyat, clara, una de 5, i intentar muntar un molt que tampoc saps si tens el dia contra el seu en aquest aspecte, per tant, suma punts, ves al descans i no te'n vas amb 0. Home, més psicològicament, si l'últim partit on t'has enfrontat no va ser capaç de fer-li ni un punt, fes-ne 3, trenca aquesta barrera psicològica, i la segona meitat, doncs, 40 minuts més. Aquí va el xut de Cachafeiro, fa bona pinta, la fa tota, 3 puntets i s'acaba la primera meitat. Evidentment, amb l'estrena de Químic, 11-3, mal menor. Per tant, aquest cop de càstig ha acabat transformant Cachafeiro i que retalla la distància, 11-3. Repeteixo, avantatge per un Seu que a grans línies ha estat superior en aquest primer temps. Pedro Miseracs està... Ah, no, estava en protagonista, però l'han robat. Pedro, què ha passat? Te l'han tret. Doncs sí, volen parlar a mitja part, han dit que parlarem després amb ell. Doncs, si vols, fem una aturada i de seguida tornem amb el desenllaç d'aquest primer partit de quarts de final. Robatori en tota regla, això, amic? Pausa i tornem. 11-3, guanya el Seu Químic. Fins ara mateix, a la xarxa, al Xala, fins ara.
Jo en tinc una, Jordi, si vols, de sobres aquí. Rugby en joc des de la Guinardera, des de Sant Cugat del Vallès, descans del primer partit de quarts de final. Avui tenim un matí amb ració doble, després es veuran les cares a partir de la 1, més o menys, Barça Blau i Tarragona, quart i cinquè classificat de la Lliga regular. Ara, de moment, el Seu està guanyant el partit davant de Químic, està imposant, per tant, la teòrica, sempre a priori, superioritat, 11-3, un nom propi, el de Francisco García, en el conjunt del Seu, 2 xuts a pals, un try després d'una recuperació espectacular i només un altre xut després d'un cop de càstig de Miguel Cachafeiro ha permès estrenar i trencar aquest psicològic 0 en el marcador de Químic, un 0 que sí es va mantenir a la Lliga regular, d'aquí que, com dèiem i com escoltàvem, com ens comentava el Pedro Miseracs, xerressin entre el cervell de Químic i el seu entrenador, Pedro Castilla, pel fet de trencar suma, li ha dit, xuta a pals i ha sumat 3 puntassos. Un partit que esteu seguint des de les televisions locals, des de la xarxa i, evidentment, també des del Xala. Recordeu, plataforma amb contingut en exclusiva, vídeos i un munt de reportatges que valen molt la pena, evidentment, també ara ficats de play en el món del rugby. Podeu entrar al web, xala.cat, o baixar-vos l'aplicació tant per iOS com per Android. I, a més, si veniu de part nostra, si poseu Rugby Xala... Doncs ja heu sentit el Seu, preparats per sortir aquesta segona part, a donar-ho tot un altre cop, molt motivats i a no baixar el ritme. Fent la paradinya, si poseu Rugby Xala teniu un mes de franc, un mes gratis. Sensacional, Pedro, posant el micro ahir, com diu el clàssic del periodisme. Estem veient alguns dels highlights. Mare meva, quin canvi de ritme. Daniel Farrell ja ens ha deixat flipats quan l'hem vist en directe, i ara també tot a punt perquè arrenqui la segona meitat, i passo per l'especialista, per Francesc Gómez. Què creus que ha de passar al camp, què ha de fer millor Químic perquè hi hagi partit, i no sé si ha de canviar massa cosa Seu, més enllà d'aquesta tranquil·litat quan està propet de marca? El Químic el que ha d'aconseguir és que les possessions que té, que són moltes i algunes bastant llargues, siguin més perilloses.
perquè hem vist un CEU que ha estat defensant, segurament ha estat més defensant que atacant, però no se'ls ha vist nerviosos ni incòmodes defensant. I això és el pitjor que pots dir segurament d'un atac, és a dir, el que has de fer és buscar espais, guanyar metres o buscar la indisciplina de la defensa, i el CEU en aquest aspecte, potser al final ha pecat una mica més, però l'hem vist molt bé i molt còmode en defensa. Amb problemes, però acaba fent recepció bé. Gerard Espanyol. Introduce! Rack, puntada. Poderosíssima, guanya metres. No hauria de tenir problemes. Arnau Elias en aquesta recepció, el joveníssim, 18 anys, ala, de Químic, creua al camp, troba forat, ha guanyat un bon grapat de metres, encara no es dona per vençut, segueix percutint, a terra. Fuera, Blanco, no molestes, tranquilo, no molestes. Rack, aixeca, Cachafeiro, prefereix endarrerir un metre per després guanyar-ne un altre, aquesta bola és bona. Joc a mans, està sortint bé. Juego. Químic troba Bruno Colomer. Rack, fase nova. Just pel Pilar. Michel Jiménez, l'equatorià. Molts quilos, Aquest jugador més aviat petit, però un centre de gravetat baix que qualsevol el fa de terra. Segueix Químic. Fa bona pinta aquest primer atac de Químic, deixa'm-ho dir. Aventurar-me. Està creant més perill el Químic en aquest atac que en tota la primera part. Ara un placatge duríssim, de Gerard Espanyol sobre un Cachafeiro que ha quedat estabornit a terra. Donat avantatge per veure l'àrbitre si en pot treure alguna cosa positiva. L'offload és bo i aquesta bola que ha estat a punt de robar seu. Ja està Cachafeiro novament amunt. Passada que vola molts metres, enrere, la recupera bé, com dèiem, fa bona pinta aquest atac de Químic, vol trencar Pol Casagran al centre, la dona fins a Sergio Riera, a segona línia. Sí, no, hay ventaja. Sí. I ara veurem què és el que decideix. Ara hem canviat les tornes, això li ha passat a la primera meitat a Seu, no n'ha tret profit, i ara veurem si Químic té la tranquil·litat, l'encert, per anar buscant, de moment ho intenta, a base de pick and go. Una mica més, troba compte, uau, oportuníssim, aquest placatge de Jou Paiva. Molt actiu el Pedro Castilla en aquests primers minuts, a la banqueta de Químic. Arnau Elias és el jugador que ha estat a punt de trobar el forat, rebobinat fins al fora de joc. Sembla que està preparat per sortir un jugador de Químic, serà Luis Barbarín, no sabem encara per qui serà, l'està donant les darreres instruccions al Pedro Castilla. Les consignes que hagi dit o la xerrada que hagi fet el Pedro Castilla a la mitja part, sens dubte han sorgit d'efecte, perquè veiem un atac del Químic sobretot molt més ràpid. És a dir, la velocitat amb què es mou la pilota és molt més elevada i la velocitat en què surt la pilota del rack. Això el que fa és posar més pressió al Seu, que no té tant de temps com per col·locar-se en defensa. Francesc, Pedro, suma. Sí, ho tenen clar. A poc anar retallant distàncies al marcador. Hem vist en imatges abans també, precisament, Louis Barbarín, aquest jugador francès, l'altre francès, que avui tenim al camp, Maxime Ruiz jugant, i després hi ha algun també a la banqueta, Antoine Bourbon. 18 anyets té. Sí, amb la cara paga, quan l'hem vist, i ara Miguel Cachafeiro, que vol quedar-se a distància d'un try, perquè al final, entre una cosa i una altra, dos xuts a pals, doncs mira, el parcial és de 0-6. Golpe de castigo, número 10. Sale 9 negro, cambio. 11-6, queda a 5 punts, si aconseguís fer un assaig, Químic empataria i a més una hipotètica transformació posterior acabaria donant avantatge a Químic, que ressuscita i viu en el partit. Bé, Cachafeiro, aquesta era infallable. Sí, home, era infallable, i veiem el canvi buscant el Pedro, buscant més ritme en el partit. Canvia el mig de Melé, canvia el Josep Just i entra el Louis Barbarín, aquest jove jugador francès, que segurament per la joventut serà una mica més esbojarrat, i és el que està buscant el Químic, és donar-li un nou aire al seu atac, un nou ritme. Els scoutings que fem i que fas parlen d'un jugador molt jove, amb projecció i sobretot molt tècnic, Sí, sens dubte. Veurem, en aquests partits a vegades se sol apostar per la veterania, per allò de no caure en nerviosismes, de no caure en errades innocents, però si no t'està funcionant el que tens, a mi això és una cosa que m'agrada molt d'alguns entrenadors. Si no t'està funcionant, no es casen amb el seu 15 o no es casen amb cap jugador. No m'està funcionant X
aspecte del meu equip, doncs el canvio. Si no és un canvi de banqueta, doncs potser canvio posicions o canvio consignes. Ara vaig a fer d'advocat del diable, però que just ho facis quan el primer atac teu ha estat tan i tan fluid, no?, en aquesta segona meitat, devia ser una cosa que tenien mig parlada Pedro Castilla amb els seus jugadors. El que sí que és veritat és que Químic ha trobat 3 punts en la primera jugada ben moguda. Aixeca seu Carlos Pedro Botet, a terra, ha guanyat un munt de metres. L'octau del seu. Ara passa Francisco García, ben defensada, ja no està tan lliure, ja no està tan tranquil. L'obertura de seu. Sembla que s'ha fet mal l'Albert Pedro Botet. Estan atenent aquí al camp. Jugador seu. Pedro Botet, els germans, el número 8, 24 anys, l'Albert, a la segona línia, 21, dos jugadors físicament doncs, molt alts, sobretot sumen molta alçada de cara a aquest tuix, molt placadors, molt forts en el contacte i que li donen molt de ritme a la davantera del seu. Capitán, los golpes. Te lo dije antes, te lo vuelvo a decir ahora, ¿ok? L'àrbitre que adverteix, i és que estem veient molts punts de cop de càstig, de xut a pals. De moment els equips ho estan aprofitant. Sí, la defensa del Químic està avisada que ha de posar molta pressió a l'atac del seu per no deixar pensar especialment al Francisco García, però has d'anar en compte que no et passi com ara, que surtis en fora de joc per intentar caçar-lo i regales 3, com a mínim el xut el regales. Rebufa, expira l'argentí. Es va obrint, però entra, banderes amunt. 3 punts, xut a pals per un Francisco García que, tret la transformació posterior a l'assaig, no ha fallat ni un sol llançament i que puja, per tant, 3 punts més. La consigna de la banqueta del seu 0-0, 0-0, perquè no es confiïn els seus jugadors. De moment, inici de segona meitat trepidant també. La primera ja havia estat bona, però en aquesta segona, primer atac de Químic, 3 punts. Primer atac de Seu, 3 punts. Segona meitat igualada. Marcador 14-6 per Seu. Rac i empentes. Aixeca finalment. Puntada molt alta. Magnífica la recepció. Jugador que està demostrant el perquè parteix en el 15, va tenir només 18 anys. D'aquest Químic, Arnau Elias. García la deixa, Rac l'aixecarà ja, preparat Maxim. Estás por delante del balón, es golpe. Estás por... I ara la xerradeta. No por eso tienes que hacer una represalia, ¿ok? Tranquilo, ¿vale? No empujes, no provoques, ¿ok? Atrás, y suelta el balón cuando te corre el golpe, ¿vale? ¡Eri! Acá, la marca acá, Contigo. Té problema el Carles Álvarez, estem veient també com l'estan aquí atenent les assistències. I ara hem vist per què és un derbi barceloní. Diu, encara que cometi cop de càstig, no has de prendre la justícia per la teva mà. Advertència que ha fet el col·legiat Bruno Colomer. 11 blanco, cambio. Segueixen preparant-se canvis. Doncs sí, entrarà el número 20, Antoine Bourbon, del seu, i sortirà l'11, el Neil Farrell. 6 blanco. El 6, perdó, Liam Farrell. ¿Hablan los números? Los números. 3. Vale. Doncs surt el joveníssim Liam Farrell de tan sols 18 anys, que és el seu primer any com a sènior, i entra Antoine Bourbon ja de 25 anys, un jugador francès ja consolidat. Tenim Liam Farrell, flanker, que ara ha estat substituït, i Neil Farrell, la que hagin fet aposta a propòsit, que és l'ala, l'11 de Seu. Melé que introduirà ja el Seu.
i veurem si en aquest partit passa el que sol passar en la majoria de partits de rugby, és que la segona part es trava, una mica més es trava, ja veiem més melés, el cansament ja comença a passar factura, cauen més pilotes, hi ha pitjors passades, i seria una situació que al Químic no li convindria gens, perquè, evidentment, perquè el que necessiten és més ritme per intentar posar en perill la defensa del cel. Companys, tenim a Luis Suárez aquí preparat per donar les seves impressions en aquest partit. Luis, no sé com estàs veient el partit, de moment aneu 8 punts a dalt, però el Químic sembla que ha despertat en aquesta segona part, ¿no? Sí, hasta ahora el ritmo del partido en ataque lo ha llevado el Químic. Nosotros nos hemos dedicado a defender más que nada, pero bueno, estamos defendiendo bien y las oportunidades que tenemos las estamos canalizando en puntos, lo cual es lo que nos permite estar por delante del marcador. Doncs deixem seguir a veure com acaba el partit i parlem després. Vale, gràcies. Ras i curt, el tècnic del seu, que veu coses bones, evidentment, però que també reconeix que el Químic sembla qui intenta dur la iniciativa. Recordem que, per exemple, l'únic assaig del partit ha estat en ple atac de Químic, aquella recuperació, aquell robatori de guant blanc de Francisco García, una altra vegada Paiva, molt protagonista, No, fuera l'ala balón, de Seu. fuera balón, jugar el balón, afuera. Rac, Francisco, una passada un pèl baixa. Així entra en el partit Entra por la puerta. Antoine Bourbon, la primera bola, a ajupir-se i a buscar-la per un contacte posterior. Compte ara en Parladé perquè troba irlandès Farrell. Fuera manos, hay techo, hay techo. Déjala negro. Golpe, hay techo, fuera manos, te lo estoy cantando. No serà perquè no ho està dient. Exacte. Sí, el Malcolm Van Stiden, aquest àrbitre, parla molt, està constantment donant instruccions als jugadors i com a jugador a vegades estàs molt calent i no l'escoltes. No és que moltes vegades sembla, hòstia, per què no li ha fet cas a l'àrbitre? A vegades estàs ficat allà al mig, t'estan caient galetes de tot arreu i no ho escoltes. En aquest cas, però, el col·legiat estava sent molt clar en aquest sentit i després d'un parell d'advertències ha acabat caient un cop de càstig més. 15 blanco, cambio. Prepara un altre canvi al seu, entrarà amb el número 21 Aaron Michael i sortirà amb el 15 Eric Alsina. Vale, juego, blanco, mirá tu Posarà de Rie, no? blancos atrás, Igual? blancos atrás. El fullback, canvi. Canvi de Rie. Negros más cerca, juego. Jugador dels Estats Units, l'Aaron Michael. Mystic River Rugby Club d'Estats Units, d'aquest club La de caje. procedència arriba. Sembla el nom d'un grup de música dels 80. Mystic River. No te pases. La caje. Compte amb el seu perquè torna a amenaçar. Ben ficat ja a la zona de 22, el canvi de ritme de Francisco García. Maravilla, però com pot haver trobat el forat? I el try és descomunal, com ho celebren els companys. Està sent un recital el que està donant l'argentí, que a més ara somriu. Deia el gran todos los jugones sonríen igual, doncs aquest és molt gran. Com ha somrigut número 10. Francisco García, canvi de ritme, finta amb la mirada gairebé i assaig descomunal. Sembla que s'ha trencat un jugador de Químic, demanant el canvi. Està a un altre nivell o és el gran dia d'avui? Està a un nivell molt per sobre d'aquest. És a dir, els comentaris de rivals i de companys i d'aficionats que l'han vist jugar sempre és el mateix. Aquest tio podria estar tranquil·lament a Divisió d'Honor. I ho estem veient. Ell està... Jo crec que la gran avantatge dels grans jugadors és que veuen les coses abans de que passin. O un segon abans que la resta. És a dir, no tenen el do de la premonició, però veuen un segon abans les coses i prenen les decisions un segon abans. I aquest és el petit avantatge, aquesta és l'única que necessites per trencar defenses, per ser millor en defensa, etc. Tres canvis prepara Químic. Andrés Montes, no? Era el mite. Deia allò, todos los jugones sonríen igual. El malaurat, Andrés Montes, una referència per molts dels periodistes esportius. El xut, heu sentit un no, Doncs és l'única, entre cometes, taca negra en l'expedient d'un partidàs. El de Francisco García, saps què passa? Que quan valen 2 punts no els vol. Quan en valen 3, doncs va a pals i troba la H.
Vale, 1-2, 1-2. Doncs sortiran pel Químics, Adrià Bou amb el 17, Adrià Essun amb el 18 i Pedro Acuña amb el 22. Si marxen del camp, amb el número 1 Michel Jiménez, amb el 2 Paul Moreno i amb el 14 Renzo Remar. No se pasen, Canvis amb el 15 de Químic. Doncs buscar la reacció mitjançant aire fresc, a veure si els que tenen des de la banqueta doncs, donen un impuls als jugadors del Químic, que estan patint la gran qualitat de Francisco García, que està dominant a plaer aquest partit. Placaje, fuera negros. Está bien limpiado. 19-6, marcador d'aquest primer partit de quarts de final. Vale, está bien. Apuntada altíssima. Seguís poc dir, mare meva, ara semblava que la tenia gairebé seva Louis Barberin. I aturat el crono, s'ha pogut fer mal, el jugador francès, perquè el placatge... Tenim la repetició. Bé, no és un placatge, xoca sense veure'l. Sí, però... Veurem què decideix l'àrbitre. Capitán de blancos. Voy a sacar amarilla, no es una carga real, ¿vale? No va. Está muy por debajo, nunca tenía posibilidad de llegar al balón, ¿de acuerdo? Es amarilla, es muy peligroso. Sí. Serà groga, no, Pedro? No. Sí. No vas a buscar la pelota realmente, no tienes chance nunca de agarrar la pelota, es amarilla. Sentim No l'àrbitre queda nunca agarrar la pelota, ¿vale? No es donant realista. les explicacions pertinents. Fa que no amb el cap, per això el Número jugador de 12. Seu. No hi està d'acord. No té raó. Guillermo Parladé. Quan vegi la repetició se n'adonarà que involuntàriament, però ha comès una acció de mereixedora de targeta groga. Encara que no el vegi, eh? Sí, és el que ha explicat ara el Malcolm Sí. Van Stiden. Tiempo. El jugador químic està molt més amunt, ell pràcticament no ha saltat, i això no és competència a l'aire. Estàs molestant un jugador que té el control de la pilota a l'aire. Per tant, les normes en aquest sentit que cop són més severes perquè aquestes accions són molt perilloses. És el Guillermo parla. A la banqueta de Químic demanaven la vermella. O sigui que... Potser per aquest punt d'involuntarietat és el que Sí. és el que fa que l'expulsió no sigui definitiva, Francesc. Sí, tal qual. I si l'hagués tret vermella tampoc hauria sigut un escàndol, ni cap bogeria. Més que res per la perillositat respecte al rival, perquè si cau malament el Louis Barberin es podria fer molt mal. Que estava ben bé un metre més amunt, Sí. El jove francès, un poder de salt descomunal. Clar, en aquestes accions és difícil, perquè tu vens amb la inèrcia, vens corrents també, però has de fer l'esforç de frenar-te. Quan l'altre jugador ja està en l'aire i ja pràcticament té la pilota, tu no pots tocar-lo. I serà torn per Miguel Cachafeiro per sumar 3 més. Amb un altre xut a pals. De moment, el partit s'està jugant molt aquí, amb els cops de càstig. I precisament, amb els càstigs en forma de punts, aquests cops de càstig. Jugo amb les paraules. El xut queda molt curt. Vale, 22, salida 22. Si ara no l'ha sortit un bon xut al Miguel, i el Químic que ara ha d'aprofitar aquests 10 minuts de superioritat numèrica. Atrás del pateador, todo el mundo, no se pasen. Els primers 5 minuts han estat de molt bons atacs del Químic i de sobte s'ha esfumat perquè el seu, és el que estem dient, està molt ben plantat en defensa. Hacia atrás, hay juego. S'acaba quedant aquesta bola Cachafeiro. Negros abajo. La puntada molt alta que tamen under. Hay juego. Recordem el hashtag Rugby en Joc per poder fer els vostres comentaris. No moleste, si esteu Blanco. veient aquesta semifinal, recordeu Rugby en Joc i des d'aquí comentarem totes les piulades que feu. Quin canvi de ritme, quina finta, novament. Está bien, hay juego, Francisco hay juego. García, ara la puntada a seguir, ha estat placat. Juanca, del punto. Ha intentat treure-se-la de sobre, però una altra vegada amb una Ahí el finta amb tacle el está bien, cos. está justo. És el que deies, de veure el joc un segon abans, i per tant, sempre tens aquest avantatge. Comuniquen, por favor. Per cert, que parlant de detallassos, Completa. Déu-n'hi-do també el que ens ha deixat Oriol Prats amb aquesta puntada. Miren la marca, Ara fa miren només la marca con el un parell de jugades que ell mateix ha acabat caçant. Perfecta la coordinació, perfecta tècnicament també. Estem veient un bon partit pel que fa a joc de peu i gens malament tampoc. Pel que fa a les mans, potser no tan brillant. No, liberal. L'afició del Químic es fa sentir, fent els seus crits també. Potser són hi ha més gent d'aficionats de Químics que de Seu, però clar, els de Seu s'han fet sentir més perquè han celebrat més punts. RAC, fase nova. Sempre buscant el 10, aquest cop per Oki la Repes. Vale, balón negro.
Un centre. ¿Cuántos van, negros? Veiem algun problema del Ceu en atac quan surt d'una pilota estàtica. És a dir, el Ceu juga gairebé per inèrcia, gairebé de memòria, quan la pilota està viva, buscant l'offload, i quan té massa segons per pensar, a vegades no sap ben bé què és el que ha de fer. Pol Moreno troba poder. Sí, es parcial, chicos, es parcial. Capitán. Llançament parcial. Vale, vamos a la melee. Hi haurà melee, per tant, per Seu. Molts problemes en tuix, tant pel Seu com pel Químic, però especialment el Químic, que n'ha llançat 7 i només n'ha guanyat 2, i de les 2 només una clara. L'altra ha sigut allò de Remanguiller caient, que l'ha agafat al mig de melee gairebé una mica de fortuna. I ara que tenim una melee, veiem aquesta estadística que diu que de moment Seu no n'ha perdut cap. Sí, exactament, 6 de 6. El Seu que potser no estan avançant molt les melees, però com a mínim assegura la possessió. Compte perquè Seu busca un assaig que podria encarrilar molt el seu passi a semis. La victòria en aquest partit. Ha tornat a resistir Químic, com abans, a la primera meitat. Deja el balón en el suelo, deja el balón en el suelo. Vale, ya está. Salten les espurnes. Tiempo. Capitanes, por favor, vení. Conscients de la tensió i escoltarem Malcolm Van Steden. Col·legiat. Quedan 20 minutos, ¿vale? Tranquilidad y vamos a terminar de jugar este partido bien, ¿de acuerdo? No quiero que se agarren después del partido, después de la jugada, después del silbato. ¿Queda claro? Vamos a jugar. Tiempo. Juanca. Balón negro, chicos, en 5 yardas. Balón negro. Balón negro. Números negros. ¿Cuántos son? Ha tornat 4. a salvar-se d'una situació molt compromesa a Químic. Sí, a la primera part li ha passat una cosa similar. Però la Tuix, problemes, es transforma en una bola que acaba directament en possessió del Seu, l'aixeca, compta perquè té opció de try, té opció d'assaig, molt a prop de la marca, l'acaba aixecant Seu, es resisteix una vegada més Químic. García que ha de deixar, mare meva, li estan donant cops per tot arreu. No hay ventaja. Volen les puntades involuntàries, contactes. Tiempo. Capitán, 22. Reiteración de faltas, ¿viste? Penal, todo fuera de juego. Son muchos fuera de juego, ¿vale? Es reiteración de faltas, ¿vale? Ok, 22. I veu la targeta i, per tant, queda fora de combat momentàniament Pedro Acuña, un dels jugadors que tot just acaba de sortir. Número 22, negro. Pará, no es juego. Tiempo. Sí, ha sortit fa 5 minuts. I ha estat qui s'ha acabat menjant aquesta reiteració de faltes, qui menys culpa tenia segurament. És la llei de Murphy. Exacte, l'autor de la darrera. És molt frustrant, estàs a la banqueta, entres 5 minutets i et menges tu la targeta groga pels cops de càstig que han comès els teus companys. Hi haurà un altre canvi a Seu. Quins problemes en la Tuix de Químic, després de salvar el més complicat. No ha pogut guanyar aquella Tuix i ara mira a fer-ho al Seu, que sí, ho fa amb poder. Compta el molt. Vale, es melee, batalla involuntaria, ¿vale? Prepara per entrar pel Seu, Arnau Cruz, amb el número 17. I nova melee. No, primero la tienen los dos, ¿vale? La traspasa, ¿vale? ¿Ok? Eso es lo que yo veo, ¿ok? Es melee. Vale, cambio. Tiempo. Aquí tenim el canvi que es prepara. Marxarà amb el número 1 Manuel Borbón i, com dèiem, entrarà l'Arnau Cruz amb el número 17. Menys vistós avui, Manuel Borbón. S'ha fet un fart de treballar, el pilier de Seu. Vale. De tant en tant sempre dona alguna aventureta d'aquelles, alguna expedició. Sí, el jugador més veterà del Seu, amb 33 anys. Jugador que també ha jugat a l'universitari, que també va jugar amb els Cocos de la Ramon Llull i que ha evolucionat molt al llarg dels anys, s'ha anat convertint cada vegada en un jugador més complet. Doncs aquell molt que feia pinta d'assaig pel Seu, que s'ha convertit en una melee per una altra irregularitat. En aquest cas amb introducció de Químic, guanya metres, la passada és bona, de moment no vol fer la puntada, té gent a l'esquerra. El RAC d'Eric Menéndez.
Vas por el lado, sí, es golpe, por el lado, sí, va, no, el 8, se tira por delante tuyo, ¿vale? Golpe. Volia servir ràpid Químic, però la bola era per seu. Capitán, vamos a palos. Una altra vegada intentarà el xut a pals. I 2 canvis més preparen a Químic. Ara veurem qui mourà el Pedro Castilla de la banqueta. Complicat, de moment xut a pals. Sí, l'agua fora. És complicat, però si la passes ja poses molta terra pel mig perquè obligues el seu a haver de... el Químic, perdó, haver de fer 3 ocasions per remuntar el partit, perquè ja serien 22 punts, 21, perdó, i per tant obligues el seu a fer molts punts. Ai, 21. O 22, sí. Tindries 22 a 6, sí, i obligues a fer 2 marques en cop de càstig. És el número per excel·lència. És que sóc de lletres, disculpa. I va un cop més preparat Francisco García, només ell ha anotat en el partit, i això que, si com en Químic hem vist 2 xuts a pals, que són els 6 punts que té el conjunt roig i negre, en el seu hi ha hagut un parell d'assajos, però tots 2 també els ha acumulat aquest dorsal 10 argentí, que ara s'ho mira, es concentra, te la dirigeix, o ho farà l'ovalada cap a l'H. No n'ha fallat cap de xut a pals, a excepció de les transformacions, i evidentment, quan ho diu el comentarista, apareix la maledicció i falla el primer llançament Francisco García. Tarragona, por favor. Por favor. Puntada de Químic. Se la queda Neil Farrell. 20 anys, irlandès. Ha trencat, ha trobat el forat. Placatge contundent, però ja té el que volia. L'ala del seu. La torna a aixecar Enric González. Ahora fuera manos. Passa atrás, de juego. Partit molt bo de l'Enric González, que també és un d'aquests jugadors veterans, té 28 anys, que ja porta molts anys jugant al seu, i avui un partit molt complet, placant, també en atac, sabent quan donar la pilota, sabent quan entrar, un jugador molt contundent físicament i que ha fet un molt bon partit, està fent molt bon partit. Ja l'Espanyol tenia opció de jugar a mans, però ha ferit. Canvi a Químic, entraran amb el número 20 Iván Pérez i amb el 21 Didac Menéndez. 5 y 6 negros, cambio. 5 y 6 negros, cambio. I com sentim, l'àrbitre marxaran amb el número 5 Sergio Riera i amb el 6 Jaume Salgado. Més relleus al Químic, el que ha desaparegut és el sol, en aquesta guinardera de Sant Cugat del Vallès, bufa el vent. Doncs aquí quan no fa sol ja veureu que fa fresqueta, dic per experiència. Crouch! Bye! Melé. Arriba. No pelees, no metes la cabeza para adentro. Al hombro de él. ¿Te queda claro? Vamos de vuelta. No disputamos hasta que entre el balón. I 2 canvis també es preparen al seu, entraran amb el 22 Luis Orà i amb el 23 Carlos García. Crouch! Bind! Set! Barberín, mitja Melé que ha entrat en aquesta segona meitat. El francès la dona per Cachafeiro, puntada. Te sueltas, es golpe. Altre cop de càstig. Vale, decime. No sé si estarà lluny de la reiteració, també. El seu, està xiulant molt, Malcolm Fastir. 13 y 8 blancos, cambio. Sí, el seu ha comès ara... 13 y 8 blancos. Perdó, ha comès en aquesta segona meitat 3 cops de càstig. ¿Cuál? Que passa que un és un cop de Melé, és a dir... Ok, vuelve la amarilla. A la Melé el que sol passar és que si tu comets 3 cops de càstig, si l'àrbit interpreta que ho estàs fent expressament per molestar, sobretot a prop de la teva marca o en el teu camp, sí que solen haver-hi targetes grogues pels pilars. Però si et fas 3 cops de càstig en 27 minuts no és excessiu. Torna a ser 15 jugadors al seu i ha fet 2 canvis, com dèiem. Ha marxat Carlos Pedro Botet i ha marxat Leo Wall i ha entrat Luis Orà i Carlos García. Recordem, vist una targeta groga a Guillermo Parladé per aquell xoc brutal amb Louis Barberín, el francès, i també el Químic. Una groga, en aquest cas, un dels que acaba d'entrar per Pedro Acuña. Queden 3 minuts perquè pugui tornar al camp.
Ara veurem si el Químic és capaç de resoldre el que està sent el seu taló d'Aquil·les avui, que és l'Atuix. Doncs mira, bon recurs. Ha buscat alternativa. Tranquilo. Atuix una miqueta heterodoxa, però que també sempre Blancos, comuniquen. acaba donant premi. Completa, negros. Normalment, gairebé sempre que es fa té premi, perquè agafa per sorpresa l'equip rival. Atrás, miren al linier, Gran taló por favor. d'Aquil·les, avui. Mira el linier, Gran mira el taló linier. d'Aquil·les, Sí, és un grup. Químic. A més, és d'aquelles coses que et va, no? És com una mena de tortura, perquè Juego. són Placaje. errades que fa que A la no porta. puguis encadenar bones jugades, possessions seguides, etc. Ara sí, Químic, a la zona 22, Cachafeiro, l'obre per a Eric Menéndez. Es mou Menéndez, encara no, l'offload. Zona dreta de l'atac per Químic. Ara sí, Rack, l'aixeca rapidíssim, però el conjunt que avui exerceix com a visitant. 19-6, buscant el primer assaig. Químic. Ventaja de golpe. Segueix percutint pel centre, però guanyant, mà tret a mà tret. Seguís con ventaja. Ara sí obre una miqueta, Cachafeiro amb el peu, la juga, compte perquè trenca Arnau Elias i acaba anotant. Sensacional, La progressió que té aquest nano, 11. excel·lent la visió de Cachafeiro, i s'ha de ser molt bo perquè el teu obertura tingui clar que per acabar la jugada ho ha de fer el rookie. Mi línea donde vos quieras. Excel·lent Arnau Elias, rebent, canvi de ritme, velocitat en sortida brutal i primer assaig. Mereixia també Químic del partit per ells. Sí, amb la tranquil·litat de saber que estaven en avantatge, Miguel Cachafeiro ha pres una decisió que solen prendre molts obertures, que és quan estàs en avantatge, fas una puntada de peu amb més o menys fe de veure què passarà, però en aquest cas ha sigut molt precisa, ha vist que l'Arnau Elias tenia espai i li ha posat a les mans, com si fos una passada gairebé. Ha estat un 1 contra 1 després i Elias ha trobat el forat com per plantar la bola. Tornarà Pedro Acuña. I Cachafeiro, que ara mirarà de completar. No hem tingut cap assaig amb transformació completada. Intentarà Miguel Cachafeiro donar 2 punts extras. Això és un sí, doncs mira, 2 puntets més. Sí, vendrá. Número 10. 19-13. I s'activa la banqueta de Químic, veient que està més a prop Capitán, en el marcador. vuelve la amarilla. Menys de 10 minuts, ara ha tornat a entrar el Pedro Acuña pel Químic, estan 15 contra 15, i un assaig transformat dona la victòria i el bitllet a les semifinals del Químic. Vamos a jugar, chicos. Ha estat un molt bon atac, Ha començat amb la touche, aquella que li ha donat confiança, després una altra. Sí, però tot ve d'una touche perduda del seu. Vamos. Sí. Estan sent decisives Totalment. en el partit d'avui. De moment han castigat més a Químic, però efectivament Seu també ho ha acabat notant. I ara explota l'afició de Químic, que s'ho creu, Sí, a més, com dèiem abans, hi ha més aficionats i quan criden se senten més que els de Seu. I ara no se n'ha entès. Ara el Químic ha de jugar en aquella línia tan fina entre que ens corre pressa, però alhora no hem de ser impacients i no hem de precipitar-nos. I hem vist un plano de Pedro Castilla, que Pedro Miseracs també està ficadíssim en el partit, veient que el té a la mà, Sí, s'ha activat de la banqueta de Químics, està més callat en els primers minuts, però veient que el seu equip està responent i que els canvis estan funcionant, s'està activant l'entrenador de Químic. Usala. Fase nova, l'aixeca, Carlos García, un altre placatge, Químic es resisteix a perdre ni un centímetre. Excepcional, la defensa de la davantera del Químic és boníssima, els placatges tots són baixos, talant l'arbre, tots, i no regalen ni mig centímetre al seu. Luis Suárez Luis Suárez està parlant amb el seu ajudant i no sé què estaven comentant, però em sembla que no ho veu gaire clar el que està passant ara mateix. És que el Seu per primera vegada em dóna la impressió que no té tan clar que el partit el té guanyat. No dic que hagi jugat amb superioritat ni amb prepotència, però sí que durant molts minuts. Deja esperar los pies del 7, ¿vale? Es golpe. Otra vegada. Fuera de juego.
Fuera de juego. Un altre fora de joc. Ara el Màxim Ruiz cometent una puntada molt innocent, un cop de càstig molt innocent, perquè això que hauria de ser una tuix per tu, ara li estàs donant una tuix pel Químic. Correcte. Els dos entrenadors que demanen calma als seus jugadors, tant Químic com Seu, veient que aquests minuts que queden pot caure de qualsevol banda del partit. Cachafeiro, que patejarà a tuix. Molt bo. El llançament és bo, el celebren els aficionats de Químic. I som-hi, a la besta negra, Taco. A veure. ¿Comunicaron? 3, blancos, 3. Con el 10 el resto. Han apostat al Químic a la segona meitat per una tuix de 3 homes, que el que fa és simplificar més les coses, sobretot és el duel, a veure qui salta més ràpid. Pelota parcial. No ho canvies preparant el Seu, entrarà amb el número 19, Daniel Sánchez. El moviment de fintes havia estat bo, però després el llançament ha anat massa cap a una banda. 9 blanco, cambio. 9 blanco, cambio. Marxarà Màxim Ruiz amb el número 9 i entrarà Daniel Sánchez amb el 19. El cansament també fa que les idees no estiguin tan clares, ha comès el cop de càstig darrerament i canvia al mig de Melé Seu, ho fa Luis Suárez. Aquí tenim el francès, camí de la banqueta, 19-13, encara avantatge, però està només a 6 punts. Assaig més transformació serien 7, per tant, el Seu està a només una jugada d'avantatge. Si li surten les coses bé a Químic. Arrenca Oriol Prats. Está bien, Darrer el fullback que... Por la puerta, por la puerta, por la puerta. Només poquetes errades en el partit d'avui. Aquí va Francisco García. Juego. Ha xocat amb Eric Menéndez. L'àrbitre ho ha entès com a bo. I una altra vegada, qui surt en imatges, fent feina i fent-la bé, és Arnau Elias. Aquí tenim Menéndez trencant, ha estat a punt, de trobar el forat al... Rapidíssim, centre. Ventaja. Recupera però Seu, bola dividida. De blancos. Melé para negros. Tiempo. Els jugadors comencen a tenir problemes físics, veiem Vales en la zona del juego. estirant, alguna rampa. Últims 5 minuts de partit. Melé para negros, a banda de blancos. Ara el partit s'està decidint aquí. En aquests placatges, en aquestes melés, vale, el 10 se queda quieto y el gol. en aquests cops de càstig també, evidentment. Un problema que està tenint el Seu és el que hem vist avui. És com que ell en atac els agrada jugar i buscar el ritme i buscar el punt aquest de bogeria controlada. Ara, quan el que necessita justament és matar el partit, és matar el ritme, és fer moltes fases, cuidar la pilota, buscar l'arrada de la defensa o xutar per territori, li està costant fer això, perquè la inèrcia de tota una temporada de jugar molt bé en atac t'està portant a, sense voler gairebé, de manera involuntària, buscar l'atac ràpid i directe. Canvi a Químic, surt del camp amb el número 3 Bruno Colomé i entra amb el 19 Salvador Buigas. Sembla que Bruno Colomé té algun problema físic. Doncs surt el capità i entra el president del Químic. Canvi de galons. Avant de blancos. Al Químic. Espacio claro en el baño. ¿Queda claro? ¿Estás nuevo? 28 anys. Vamos, chicos, vamos, Salvador blancos. Buigas. Blancos, vamos a jugar. Reprendrem el joc. A jugar, blancos. Amb Melé, amb introducció, evidentment, de Químic. Preparat Lluís Barberín. Vamos a jugar. Crouch. Bind. Set. L'ha aixecat l'octau, L'ha aixecat Lorenzo Jimeno. Placaje. Atrás. Repeteixo, s'està jugant el partit ara en aquesta zona mitja del terreny de joc. Cachafeiro, passada defectuosa. Placaje sin balón. Placaje sin balón. Servei ràpid Miguel Cachafeiro. Bien, corre 10.
La passada se l'acaba quedant com pot Eric Menéndez. Deixa'm dir que està fent un partit enorme també al centre de Químic. Punt de perdre, però troba metres. Tenés ventaja. Barberín la dona novament. Ventaja de golpe. Didac Menéndez. Rack. La puntada en pleno avantatge de Cachafeiro. Estás adelante, vale, estás adelante. Es golpe. I ara les protestes per aquest xut, amb el joc aturat ja de Joao Paiva. És un derbi, hi ha nervis. Està arribant el partit igualadíssim al tram final. 2 minuts i mig ens queden d'aquest primer partit, però no marxin, perquè aquest és només el primer plat d'una matinal de rugbi en joc a la xarxa i a Xala, que farà que després, gairebé immediatament, amb el temps just per refrescar la gola, tinguem un altre plat enorme. Barça blau, Tarragona, quart classificat contra cinquè a la Lliga regular. Dos equipassos, en parlarem, sobretot a nivell ofensiu. Serà un partit a l'alçada segur del que estem vivint i veient ara d'aquest seu Químic, un altre tuix, buscant directament Salvador Buigas. Tirás una vez más. Haces una vuelta de más, ¿vale? No, me haces una vuelta de más, ¿vale? Si la dejas disponible te hubiese dado para vos. I està d'espera Químic perquè estava per fi en zona perillosa, zona 22, i ha comès una altra errada, un altre cop de càstig, vida extra per Seu. Vamos a jugar, vale. Sí, li he dit, has fet una volta de més al terra. Quan tu caus, quan et paguen i caus amb la pilota, amb la panxa, tu pots fer una volta i deixar-la, però si en fas dues, clar... És fer la croqueta, És fer la croqueta, clar, al final el que estàs fent és obligar la defensa que tenen darrere. Doncs mira, aquesta pilleria, aquesta morreria de buscar un metre més li ha acabat costant una pèrdua que podria ser decisiva. Veurem com gestiona aquests darrers instants de possessió a punt d'entrar el darrer minut. Reglamentari del partit, tuix. Doncs qui t'ho anava a dir que una altra vegada una tuix podria ser definitiva. Fatal el llançament, de Seu, ha estat cruel, però ha acabat pescant aquella bola dividida. El Seu, recordem, va per davant. Termina ventaja davant. La catja. Termina ventaja. Disponible. Rack, Francisco García, la juga per Bourbon, pel francès. Placaje. Liberada, balón blanco, balón novament, Rack, se li acaba el temps a Químic. Amagava bé Gerard Espanyol. És el que necessita ara, cuidar-la i cuidar-la fins que es faci el 40 reglamentari i no cometre cap error flagrant. Això demanava el seu tècnic, a Luis Suárez, als seus jugadors, que tingui la pilota, que tingui la possessió. 10 segons i arribarem al 40. I l'ovalada encara la té Seu. És el que necessita, evidentment, el conjunt de Luis Suárez per segellar el passi a semis, on l'espera Gòtics, on l'esperaria si s'acabés confirmant aquesta victòria. S'ha complert ja, ara sí. Al 40 estem en l'afegit, el xut directament a fora. Perquè això s'acabi aquí, doncs fins i tot aquest punt i final al partit també el fa Francisco García. A vegades hi ha polèmiques sobre MVPs. Avui dubto que ningú que li agradi el rugbi i que hagi vist el partit tingui cap dubte que el Seu és el just mereixedor del passi a semis i que bona part de culpa d'aquesta classificació la té aquest mig d'obertura que ha ofert un recital. Ja tenia totes les mirades posades abans de començar el partit i ell mateix ha notat absolutament tot, ja sigui en forma de xut a pals o d'assaig en el conjunt del Seu. 19-13, final de partit, enorme segona meitat d'un Químic que quan s'ha tret una miqueta aquells nervis de sobre, doncs mira, aquell suma-suma de Cachafeiro just abans d'arribar al descans ha estat psicològicament important perquè el conjunt de Químic estigués en el partit i l'hagués lluitat fins l'últim segon. Sí, el Químic s'ha plantat molt bé en defensa, ha anul·lat molt bé, o durant moltes fases del partit, el joc del Seu, no ha deixat que el Seu, més que en un parell o tres d'ocasions, encadeni moltes fases i li doni molt de ritme al seu joc, però no ha pogut controlar el Francisco García. Aquí és on els grans jugadors demostren la seva entitat i crec que el gran percentatge del mèrit de que el Seu estigui a les semifinals és, sens dubte, del seu obertura.
ha d'estar content, però també crec que Pedro Castilla de seguida escoltarem protagonistes, perquè la segona meitat, per exemple, Químic se l'ha endut per parcial, 8-10. Això vol dir que com presumíem, que com sabíem, havia de ser una eliminatòria igualada, amb opció per tots dos. Per això sí, Francesc Gómez ha acabat imposant-se la teòrica superioritat d'aquest tercer classificat a la Lliga regular, que només havia cedit davant dels dos cocos, Sitges i Gòtics, en el que serà ara la primera semifinal confirmada. Sí, al final, en aquests partits de play-off, encara que tu siguis un equip molt anotador o que els dos equips inclús siguin molt anotadors, solen ser, en conjunts amb tanta història i amb tants anys jugant junts, es coneixen molt, solen ser conjunts de marcadors baixos, partits, perdó, de marcadors ajustats i baixets. I al final les individualitats solen ser decisives. Pedro, tenim protagonistes. Doncs sí, tenim el gran protagonista del partit, el Francisco García, que ha fet un partit rodó, s'emporta el triomf i no sé quines sensacions tens després d'aquesta victòria. Un partido que al principio sabíamos que iba a ser muy complicado, tiene un pack de forward muy grande. Creo que el primer tiempo supimos aprovechar las pocas oportunidades que tuvimos. Segundo tiempo creo que bajamos un poco la intensidad y ahí ellos agarraron protagonismo y bueno, por suerte conseguimos un pase al semifinal, muy trabajado durante todo el año, pero bueno, con muchas cosas por seguir trabajando esta semana que es clave. I ara el rival Gòtics, què ens pots dir de Gòtics? Gòtics es un partido muy duro, jugamos este año, perdimos en la última jugada, pero bueno, con mucha ganas de revancha, creo que va a ser un partido muy trabado, que se va a definir en detalles y creo que va a ser por 2-3 puntos, el que menos errores cometa va a ser el que pase a la final. Doncs felicitats, Francisco, a gaudir d'aquesta victòria i molta sort pel proper partit. Muchísimas gracias. Doncs paraules de Francisco García, jugador del seu, que ha estat el millor jugador del partit, sincerament, i ara tindrem un altre protagonista. El tindrem, avises, Pedro, quan sigui així. Escoltarem, evidentment, també la versió de Químic, de l'equip que ho ha lluitat fins al final. Ha tingut aquell darrer atac prometedor, però un nou cop de càstig. Ha començat el partit amb els àrbitres advertint d'aquesta circumstància i ha acabat sent clau també en la darrera possessió del partit. Doncs ja tenim l'altre protagonista, en aquest cas de Químic, el Miguel Cachafeiro. Miguel no ha pogut ser, però ha lluitat fins al final i al final ha estat molt disputat, ¿no? Pues sí, ha sido un partido bastante competido. Venimos de pasar una temporada un poco complicada, con muchas bajas, muchos cambios. Y yo creo que los errores al final han marcado el resultado. Ellos tienen jugadores muy buenos y marcan la diferencia y bueno, otro año será. A segona part heu pogut escurçar distàncies, us heu apropat i al final ha estat apretadet, ¿no? Sí, lo hemos intentado hasta el final. Veíamos que en el marcador teníamos opciones, estábamos a un tiro de un ensayo, pero bueno, errores puntuales y al final el tiempo se nos ha acabado y no ha habido ocasión. No sé com veus tu el proper partit que jugarà Seu contra Gòtics. No sé si et vols mullar. Los dos son equipos que juegan bien a la mano, tienen dos buenas tres cuartos y la verdad es que yo creo que va a ser un partido vistoso y yo me inclino por el Seu. Doncs paraules de Miguel Cachafeiro, no ha pogut ser, però bueno, molta sort als propers partits. Moltes gràcies. Doncs altre protagonista del partit, Miguel Cachafeiro de Químics, i tindrem algun protagonista més. Molt bé, Cachafeiro, que dona com a favorit el Seu fins i tot per aquest passet endavant que ha fet el conjunt barceloní, fins i tot davant de Gòtics, encara que a la Lliga regular la victòria va ser precisament per Gòtics. Un partit aquest, primera tongada, primera cita de quarts de final. Han parlat els dos cervells, un de cada equip, i em sembla que ha estat molt sincer Cachafeiro quan parla del talent a les files contràries i d'aquest partit que ha acabat significant també errades pròpies, no? Sí, molt sincer, autocrític fins i tot, amb 36 anys Miguel Cachafeiro, les ha vist de tots colors i no ha dit el nom, però quan ha dit tienen jugadores muy buenos, òbviament es referia al Francisco García. A diversos i aquest, no? Sí, home, el Seu té molt... Els dos centres també han demostrat tècnicament ser molt bons, però, vaja, un jugador tan determinant no el solem veure. Nada, tíos. Que se repita lo del jueves. ¡Ey, silencio! Que se repita lo del jueves, pero lunes, martes y jueves, tíos. Eso es. ¿Sí? ¿De acuerdo? Vale,
Gairebé ens mullen, els jugadors del seu celebrant aquesta victòria i ara parlarem amb el seu entrenador Luis Suárez. Doncs de seguida l'escoltarem. Somric perquè ha esclatat de cop aquesta rotllana que feia el conjunt, que s'ha guanyat el... Jo gairebé em mullo, ara. Mèrit de ser semifinalista. I ha esclatat també, gairebé ens quedem sense timpans després d'aquest crit, evidentment, de treure, després de treballar-s'ho durant 80 minuts, de treure tota aquesta energia acumulada. Tenim el Luis Suárez, si voleu. Tot teu, Pedro, i tant. Doncs, Luis, felicitats per la victòria, espera Gòtics en el proper partit, i m'agradaria que fessis una anàlisi d'aquesta segona part. Hem parlat amb tu durant el partit, pero al final heu patit una miqueta, ¿no? Perquè s'ha apropat a Químics. Hemos sufrido, sí, como bien dices, sufrimos. No supimos tal vez en una parte del partido, cuando faltaban 10-15 minutos, no gestionamos bien tal vez los tiempos y las claves, las posiciones claves. Perdimos algunas posesiones que deberíamos haber explotado, estuvimos cerca de hacer una marca y no lo hicimos. Y ellos son un equipo duro, es el equipo subcampeón. No importa cómo hayan quedado en la tabla este año, son el equipo subcampeón y saben aprovechar, supieron aprovechar. Pero bueno, por suerte al final pudimos recuperar un poco el control del partido y cerrarlo. Ara ve Gòtics, què ens pots dir del rival? Bueno, es un equipo que viene entrenando con mucha gente, son siempre muchos y siempre la cantidad de gente hace que se pueda trabajar mejor. Juegan bien, juegan cerrado, juegan agresivo, pero bueno, nosotros también tendremos nuestras herramientas. Doncs felicitats, Luis, a celebrar la victòria amb els jugadors i molta sort el proper partit contra Gòtics. Muchas gracias. Doncs paraules de Luis Suárez, que marxarà amb els seus jugadors a celebrar aquesta victòria. Molt bé, nosaltres també marxarem ara, durant un parell de minutets per fer l'espai entre un partit de quarts de final i l'altre. Ja esperen, ja escalfaven i ja tenim gairebé a punt Barça B, Barça Blau i Tarragona. Només per oficialitzar-ho, Francesc Gómez, l'MVP del partit. Francisco García ja és oficial, ja ha estat la clau d'aquesta classificació del seu. Nosaltres, com dèiem, pausa i tornem a Xala, a la xarxa, a les televisions locals. Ens queda aquest emocionant Barça Blau Tarragona. El Sitges busca rival. Fins ara mateix.